Doncs l'obra que m'emmiralla d'aquest museu és Salomé dansant. És una obra del 1924 d'Ismael Smith, feta a Nova York. Doncs aquesta obra parla de mi perquè la dona que protagonitza aquesta obra, que és Salomé, està dansant després de decapitar a Sant Joan i trenca amb el model de dona d'aquesta època. Trenca amb el que s'esperaria que fes una dona i jo crec que trenco amb l'ideal que se m'imposa en aquesta època i trato de trencar amb el que s'espera de mi per ser qui soc, per haver néixer qui soc i per ser d'on soc. Quan parlo d'art, trato de buscar referents que siguin propers a la meva experiència i per això Naomi Maldonado seria un dels meus referents. És una dona trans de Nova York, és ballarina de voguing i és el màxim referent d'aquesta cultura, d'aquest tipus d'art. I sí, ella és la que em representa, és el meu referent. Si volem reflectir la diversitat dels museus, hauríem de tractar de donar les mateixes oportunitats a tots els artistes, independentment del seu gènere, de d'on provenen, de la seva edat, de la seva sexualitat. Crec que avui dia als museus encara tenim un model de què és un artista i sembla que ha de ser blanc, no, potser ha de ser ric i cisgènere per poder ser representat a un museu i no crec que això representi la diversitat.